El barri ha canviat moltíssim, perquè quan es va fer el barri, aquest entorn era un entorn pràcticament buit del municipi. Eren camps, eren espais que donaven, lindaven amb la carretera. Fixeu-vos que just a la Riera era on posava el letrero Viladecans. És a dir, com si comencés a partir d'aquí i una part de Viladecans. El barri Sales i el barri Sant Jordi eren els dos barris que estaven situats a l'altre costat de la carretera. Per tant, estava una mica aïllat, no? També van ser els dos primers barris de treballadors que vam tindre a la ciutat, juntament amb l'ampliació de l'Eixample. Van ser els primers barris on van vindre persones a viure d'arreu d'Espanya, també de Viladecans, que van millorar la seva residència amb aquests pisos que es van fer al grup. I en barris com aquest, com el grup Sant Jordi, a més, ja és encara més profunda aquesta sensació de convivència, de família, de gent que ha viscut molts anys junts, que han passat moltes coses junts. Recordem les inundacions, recordem els principis del mateix barri. Per tant, jo crec que el més a destacar del barri és aquesta familiaritat, aquesta sensació de barri, de col·lectiu, de comunitat. Pues jo fa 54 anys que vinc aquí a Viladecans i estic molt contenta de la gent, de tots, perquè no són unes persones, un encant. La veritat, estic molt contenta. Quan vaig a Barcelona ja no m'agrada. No m'agrada. Vinc aquí i vinc feliç. Aquest jardí és un encant, tot, per on baixis. I les persones, ja digui el president, un encant. I la senyora igual. Vull dir que, escolta, jo estic molt contenta d'estar aquí. Nosotros llegamos aquí casi todos jóvenes. El barrio nos lo entregaron así, como está. Y la evolución del barrio ha sido saber y poder mantenerse como lo cogimos el primer día, exceptuando los alrededores, porque los alrededores era todo un campo. Aquí no había bloques, la riera era la riera, la carretera estaba separada, todo era campo, y entonces nosotros aquí resulta que nos quedamos, estábamos aislados del pueblo, totalmente. Éramos una república independiente de Viladecans. Lo único que teníamos bueno es que aquí teníamos todo lo necesario para no tener que salir del barrio. Teníamos droguería, teníamos supermercado, teníamos bodega, teníamos guardería, teníamos de todo. El juzgado de paz estaba aquí, teníamos de todo. En ese momento era muy alegre, cualquiera encendía una cerilla y teníamos una fiesta. Carnavales, aquí se hicieron carnavales. Los primeros carnavales que se hicieron aquí se hicieron con un camión que yo tenía y monté a todo el barrio encima de mi camión. Eso con el tiempo se ha ido perdiendo porque con el tiempo la gente se ha ido haciendo mayor. Unos se han ido de aquí, otros se han quedado muy solos. Pero por lo demás, el barrio se mantiene pues bien, el mejor barrio de Viladecans, con la mejor gente de Viladecans.